Unboxing. Ой, Сержий канал YouTube. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, Сержий канал YouTube. Ой-ой, Сержий канал YouTube. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, Сержий канал YouTube. Hola, després d'aquesta intro tan xula, comencem amb l'unboxing de l'iPad 2020 i parlarem amb el nou model que sortirà d'aquí un mes, al setembre. Aquest iPad 2020 que faré l'unboxing, que sapigueu que ja l'havia obert abans, l'únic és que he ficat tot el seu ordre perquè veieu el que hi ha dins la caixa. Tenim de capacitat d'almacenament, tenim 32 GB i és bastant poc, a més no es pot ampliar, però si no almaceneu fotos aquí dins us sobrarà la memòria. Bueno, comencem amb l'unboxing. Que sapigueu també que és la versió Wi-Fi i la 8ª generació i d'aquí un mes sortirà la 9ª i parlarem de les diferències que s'han filtrat ja, pràcticament tot l'iPad de nova generació d'aquí un mes sortirà i ja s'ha filtrat tots els detalls. Parlarem de les diferències entre aquest i el de següent generació. Fem l'unboxing i el primer de tot ens trobarem l'iPad amb el plàstic que l'he ficat així perquè veieu com va. Després aquí ens trobarem amb això, un papelet on a dins hi ha les instruccions de com fer servir l'iPad i bueno, i després també hi ha unes enganxines d'Apple. No ho trauré perquè ho tenim tot ben ficat aquí, però si ho obriu vosaltres veureu que hi ha unes enganxines d'Apple i les instruccions d'usuari. I després tenim això, que és un cable de Lightning, que és el cable d'Apple, a USB-C. L'USB-C es connecta al carregador d'aquesta manera. I el Lightning es connecta a la tablet. És un carregador més modern. La velocitat de càrrega no ho sé del cert, però crec que són 20 watts de càrrega que pot carregar l'iPad. Diria que menys, però no estic segur. És un carregador que carrega en 3 o 4 hores, tarda bastant a carregar. Així que tampoc és càrrega ultra ràpida, però sí que és càrrega ràpida. I bueno, acabem amb el preu del dispositiu. El preu és d'uns 379 euros. Però com ara ja sortirà la nova versió el podeu trobar per 299, puntualment per 299 euros, que jo crec que és una compra bastant assequible. I ara, després de fer l'unboxing, us comentaré els detalls que té aquest iPad. Traurem el plàstic i us comentaré els detalls a compte. A compte amb una pantalla molt bona, de molt bona qualitat. És veritat que els marcs són molt grans, però a mi m'és igual, perquè a canvi dels marcs t'ofereix un processador molt potent. T'ofereix un processador que integrava en el seu moment l'iPhone XS. Per això doncs és un processador molt potent que podreu jugar a jocs i fer tot el que vulgueu amb aquest iPad, perquè quasi tot ho pot fer. Llavors també, si voleu, si ho feu servir per treballar i voleu un ordinador barat, ho podeu fer servir també podeu comprar una funda de teclat. Per exemple, una idea seria això, més o menys. A l'Amazon en venen per 30-40 euros, que bàsicament és això d'aquí. Aquí està la tablet i aquí està el teclat. Es connecta mediant Bluetooth i funciona perfectament. També hi ha uns oficials d'Apple, però costaran 200 euros, en canvi aquest 30, per lo que jo crec que aquest és millor compra. L'única diferència és que el d'Apple es connectarà sol, ja que té uns pins, com veieu aquí, per connectar l'oficial d'Apple, però la diferència no crec que sigui tan gran com per gastar-se 200 euros, 170 euros més en un teclat. Bueno, doncs després, les càmeres, doncs tenim aquí a darrere 8 megapíxels de càmera, una càmera que per les tablets no s'utilitza, però sí que s'utilitza per escanejar codis QR. Això serveix, escanejar documents, serveix de sobre, però si voleu fer fotos
vídeos, una tablet doncs, no està enfocada en fer fotos i vídeos a tot arreu, sinó per escanejar documents la càmera. La càmera frontal és molt fluixa, no és molt fluixa, és de 1,2 megapíxels. És una càmera bastant, com diguéssim, de pocs megapíxels. La qualitat és acceptable i la veritat és que tampoc és molt dolenta per als megapíxels que té, però serveix de sobre. Després també aquí a baix tenim dos altaveus de bastant grans que sonen molt bé i m'ha agradat molt la qualitat de so. Aquí dalt tenim el botó d'encendre i d'apagar i aquí als costats el botó de volum. I aquí tenim el sensor de huella, com es diu, per obrir la tablet amb la huella. I bueno, doncs ja està, el pes és d'uns 490 grams, per lo que no és molt lleugera. La pantalla és de 10,2 polzades, que és, normaleta, no és petita ni extremadament gran, està bé. I doncs ja està, ja us he dit el preu, també hi ha la versió de 128 gigas, que costaria 100 euros més, que aquesta ja és que se passa una mica de preu, costaria 479, i també hi ha una versió que és 4G, que la més cara us costaria 619, que crec que ja se'n va molt de preu, o per 300 euros està molt bé. I ara, compararem aquest model amb el que ve ara d'aquí un mes, al setembre. Potser quan estareu veient ja estarà l'iPad de 9ª generació. Aquest és el de 8ª i ara d'aquí poc sortirà la 9ª. Les diferències és que el de 8ª té ara mateix 10,2 polzades, en canvi el 9 li posaran, li augmentaran la pantalla fins a 10,5 polzades. També en el 9 li pujaran un processador encara més nou. En el cas del 9 sembla ser que seria el que sortirà d'aquí un mes el mateix processador de l'iPhone 11, el que garantiria encara més productivitat. Encara que no ho notareu, només ho notareu que s'actualitzarà un any més i ja està. Però de productivitat ara mateix són iguals pràcticament, no ho notareu. I poc més, també que reutilitzarà el disseny, tots diuen, de l'iPad Air 3 de fa 2 anys, que valia molts diners, doncs ara reutilitzen el mateix. És pràcticament el mateix però amb un processador més potent. I ja està, això serien les diferències entre el vell i el nou. Els marcs es quedarien igual, els altaveus igual, l'únic que canviaria és que la pantalla seria una mica més gran i el processador un any més nou, que tampoc són diferències increïbles, perquè el processador aquest ja és increïble. I aquí acabem l'unboxing i review de l'iPad 2020 10,2 polzades, el bàsic, el més bàsic de 32 gigas. També hi ha el de 128, com us he dit, i el 4G si voleu trucar, però aquest ja se'n val una mica de preu. Moltes gràcies per escoltar i fins una altra. Adeu.